Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un llamp produeix un incendi en diverses vivendes d'Alfauir. Hospitalitzat per agressió per a robar-li el patinet. El passat dimarts, un home va resultar ferit al cap després d'haver sigut colpejat amb un pal. Tot va ocórrer a primera hora del matí a l'entrada de l'antic pont del ferrocarril Gandia-Dénia i prop del Col·legi Gregori Maians de Gandia. La víctima venia de treballar en el torn de nit i es dirigia amb el seu patinet elèctric pel carril bici que creu este pont, quan un home va aparèixer de sobte i el va colpejar al cap. El conductor del patinet va quedar inconscient durant alguns segons i quan va tornar en si va fugir després que l'agressor intentara de nou colpejar-li el cap. L'agressor va fugir amb el patinet i una altra persona que es dirigia al seu treball també a aquestes hores va socórrer l'home ferit i va avisar al 112. En estos moments, l'home encara es troba ingressat a l'Hospital de Gandia. Pues està en mal, està marejat, no es pot alçar encara. Es queda ingressat avui també. Eren 24 hores, però al final s'allarga. La policia local de Gandia va ser la primera en arribar després d'un avís al 112. Va atendre a la víctima i va iniciar una batuda per tractar de localitzar a l'agressor, que encara no ha sigut localitzat. Estos dies s'ha incrementat la vigilància, però serà la Policia Nacional de Gandia qui es farà càrrec de la investigació. L'any passat va ocórrer un cas molt semblant a la mateixa zona. Tot i això, des de la policia local asseguren que es tracta de dos casos aïllats. No és una presa, és supertransitada, és dir, és un punt en el que n'hi ha molt de pas perquè tenim l'hospital allà al costat i hi ha molta gent que va i ve per la zona. Ja com dic, és un fet molt aïllat, molt puntual i per tant no es requereix una extremada precaució en el lloc, sinó que nosaltres el que farem que és en aquestes primeres hores, que és quan s'ha produït, doncs igual forcem un poc més la vigilància en el lloc. Tot va quedar pràcticament en un esglai, però podia haver sigut més greu si s'haguera produït mentre els ocupants dels habitatges hagueren estat dormint. Els parlem d'un llamp que provocava un incendi en unes cases d'Alfauir. La vesprada d'ahir tornaven les tempestes a la nostra comarca, que s'han aguditzat al llarg de la nit, però a més de la pluja, aquesta tempesta ha anat acompanyada d'un fort aparell elèctric que ahir donava un bon esglai al veïnat d'Alfauir. Imagínense que estan a sa casa i els cau un llamp. Això és el que va córrer ahir al Fauir. Jaume ens contava d'aquesta manera què és el que va córrer. Tot s'origina a partir d'un llamp molt fort a les 7:30 de la vesprada. Salten els ploms de les tres vivendes d'este nucli i al cap d'uns minuts, 7, 8, 9 minuts, comencem a veure que sortix fum per totes les caixetes de la llum. I el fum al cap d'un moment es converteix en flama. Reaccionem tot el ràpid que podem, buidem casa, deixem els xiquets i aconseguís apagar la part del foc que hi havia afectant a la meva vivenda. Però la vivenda del veí, que no hi havia ningú, pues es va transmetre el foc per les caixes de la llum i pareix que el mal ha sigut important. Va ser Jaume i la seva parella Olivia els que van avisar als bombers perquè vingueren a sufocar l'incendi. Al no haver-hi ningú a la casa veïna, els bombers van haver d'accedir mitjançant una finestra. Esta és l'explicació, segons Jaume, de per què l'incendi es va propagar tan ràpidament. L'electricista que ha vingut d'urgència a donar-nos un poc de servei i diu que probablement per la toma de terra, que deu de ser comú a les tres cases, l'energia que va ser brutal del llamp deu d'haver transmès molta temperatura a la instal·lació elèctrica i a la instal·lació de telecomunicacions i al final això s'ha acabat botant foc. Afortunadament, l'esglai va quedar només en danys materials. Continua el problema amb el transport escolar en diferents instituts de la comarca. Tant és així que des de les 8 del matí s'han produït diverses concentracions. Una a l'Institut de Villalonga, Vall de la Safor, i altra a les portes de l'IES Joan Fuster de Bereguard. En ambdós casos es deixaven sentir les queixes d'alumnes, pares i professors. Nosaltres el que demanem és que augmenti la dotació de transport
perquè nosaltres en el fons som rurals, no és com estar en una ciutat que els xiquets ixen i se'n van a casa. Així els xiquets ixen a les 3 damunt que ixen més tard, se'n tenen que anar el més lluny a Llutxent. Som de pobles. Hi ha xiquets i xiquetes que s'han quedat tirats, que no han tingut autobús. Això podria ser una cosa puntual i que s'arreglés i que fos un mal funcionament de principi de curs. Però el problema és que aquí tenim un centre que no és com un centre d'una gran ciutat, que venen xiquets i xiquetes de molts pobles i no tenim prou autobusos com perquè els xiquets i les xiquetes puguen acabar les classes i anar-se'n al seu poble. En el cas d'Elies de Bellreguard, encara que ja s'ha vist certa millora en el servei, el ben cert és que els usuaris necessiten més autobusos per a que tota la demanda estigui atesa en condicions. Volíem un transport escolar complet, organitzat i adequat. A veure, primer complet, perquè avui han vingut 9 autobusos i ens en falten encara un. Podemos decir que la situación ha mejorado. ¿Suficiente? No. Y que esperamos, evidentemente, que la empresa pues acabe de ponerse las pilas desde consellería, si les tienen que dar algún tipo de apoyo o lo que sea, pues se organicen para que esta situación no la sufran los niños, perquè són els que acaben sufrint aquesta situació. Per cert, a més de la comunitat educativa dels dos instituts, en les concentracions realitzades en aquests centres educatius han acudit també alcaldes i responsables d'educació d'alguns municipis de la Safor. Gandia ha creat un nou espai per a l'activitat física al pàrquing del Raval, en les immediacions del Museu Faller, per així descongestionar altres zones esportives de la ciutat. Compta amb una pista polivalent per a futbol sala i handball, amb porteries adaptades a aquests esports, 4 cistelles per a jugar al bàsquet i diverses papereres amb distintius de colors per a reciclar. Este projecte, dirigit especialment al públic juvenil, preveu la incorporació d'espais saludables per a donar força a l'esport i a la salut, per a realitzar entrenaments i exercicis a l'aire lliure. La financiació, amb un valor de 80.000 euros, ve de fons europeus des Next Generation, encara que l'aportació final de l'Ajuntament ha suposat un pressupost total de més de 112.000 euros, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Este és un bon exemple de com els fons europeus, les inversions europees, milloren cada dia la ciutat. Des del més estratègic, el nostre model de ciutat, fins al més concret. Com esta pista poliesportiva i saludable que hem estrenat al costat del pavelló del Raval i del Museu Faller. Una inversió de 110.000 euros d'espais saludables amb fons Next Generation, dels quals Europa ha finançat 80.000 i la resta han estat aportats per l'Ajuntament de Gandia. Hem transformat l'espai, el canvi és molt notable. El barri i els nostres esportistes guanyen una zona per a moltes disciplines. This is Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia va perfilant la que serà la plantilla d'esta temporada 2023-2024 de cara a afrontar el gran repte en què consisteix estar en la part alta de la taula classificatòria del grup 6è de la tercera ref. A pesar d'haver començat molt tard, tan sols setmana i mitja abans de l'inici de la competició i, a més, tan sols de poder haver inscrit els jugadors dos dies abans de l'inici de la competició i de la temporada, per ara ja són 13 els fitxatges que ha fet oficial les xarxes socials del conjunt blanc i blau, a més de les 4 renovacions. En total, 17 jugadors, per ara, que està incorporant el Club de Futbol Gandia a través del seu departament esportiu, encapçalat per Roberto Amaría, que a part de ser director esportiu, també és president en funcions del Club de Futbol Gandia. Així pues, per ara, tenim anunciats per part de les xarxes socials del club a Marcos Blasco, mig centre procedent del Torrent, a Rafa Mella, extrem dret de l'Arenteiro, Miguel Ardevínez, per ara únic central que ve del Jove Espanyol, també Iván Bueno, extrem esquerre del Toledo, Rodri Flórez, lateral esquerre que ve del Guijuelo, Lolo Ibars, que ve de ascendre amb l'Oriola i és mig centre, Víctor Segura, un davanter del Cacereño, Alberto Escudero, mitja punta del Toledo, Fran Bueno, lateral dret del Mancha Real, Cristian Flórez, porter del Club Deportiu Ursaria, Sergio Granados, interior esquerre del Mirandés B, Àlex López, jovencíssim
l'últim davanter del juvenil del Club Deportivo Toledo i l'últim fitxatge anunciat per ara, el de Marco Toscano, natural de Villalonga i és lateral esquerre que la temporada passada estava en el Club Deportivo Diocesano. A ells hem de sumar les renovacions dels jugadors de la casa, els tres capitans, Ximo Martínez, Òscar Bertó i Vicent Company, i també el jugador que la temporada passada estava en el juvenil nacional del Club de Futbol Gandia, el lateral esquerre Vicent. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.